Cosmos. Un viatge personal. Qui parla en nom de la Terra? Invoque el cel i la terra, per tal que en este dia siguen testimonis que jo he creat abans que vosaltres la vida i la mort, la benaurança i la malaurança. Per tant, escolliu la vida que pugueu viure vosaltres i la vostra descendència.